Li llançaren una bandera eivissenca, però l'emoció li va impedir agafar-la per entrar amb ella a la meta. Eren els últims metres del campionat que pot canviar la carrera esportiva de Marc Tur. El santeulalienc no havia finalitzat mai cap prova de 50 quilòmetres. Superats els seus problemes amb la tècnica, ja pot dir que és campió d'Espanya d'aquesta distància. Al principi estava un poc allí amb l'estima de la tècnica, controlant el màxim, però bé, al final va sortir tot bé i ja quan duia 30 quilòmetres veia que els jutges no m'havien tret cap targeta, això significava que anava bé, així que res, ja l'únic era pues, donar-ho tot i res, va sortir tot perfecte. A Burjassot, València es va reivindicar com un dels marxadors amb més futur de l'atletisme espanyol, però ell, tot i portar ja un lustre a Madrid, recorda els seus inicis a Mariano Riera, el seu primer entrenador. Ell va ser el que em va treure, no? El que em va dir, tu comença a fer marxa, a veure què tal, i han fet tants anys amb ell que realment, quan s'ho vaig comptar, que ja tornava a sortir tot bé, va ser molt emocionant. Dos cites internacionals li esperen enguany, el Mundial de Marxa a la Xina i l'Europeu d'Atletisme a Berlín, i a l'horitzó els Jocs Olímpics. Ara presumeix d'una marca de 3 hores, 56 minuts i 5 segons, però la competència per obtenir plaça per Tòquio serà grossa. La meva major motivació és aquesta, arribar als Jocs. Així que per ara, si m'ho pregunten, jo contestaré tranquil·lament que no m'he cansat. Perquè, bueno, i més ara que comença a anar bé.